A veure, mama, a la cara, on s'havem apuntat? Al patín, al Còdiam. Flipa, ja el veig a tu eres patins per ahir, però Sí. tu vas a patinar o què? No, jo vaig a veure'l. Averiguar. Sí, sí. Perquè s'han obert ara ja les inscripcions. Així és que animeu-se tots 60 eurets. apuntar-se. N'hi ha A l'any. A l'any. Imagina't. Imagina't, vol dir que n'hi ha una inscripció de 100 euros i l'altra de 60 euros. Vale, nosaltres vam apuntar com Alcoyanos por el Mundo I Qualititus Mariola, perquè Molt inclús pots apuntar-te en un nom i li pots deixar inclús el carnet a un altre perquè veja, perquè averigüe. I Claro. estan obrint-se ara les inscripcions. Són 5 euros al mes, per l'amor de És Déu. no res. 5 euros al mes, I és un una euro exaltació- a la setmana. És una exaltació de l'alcoiania, per Claro favor, que que el sí. patín Alcodiam està jugant en competicions nacionals, competicions europees, que està portant el nom I d'Alcoi que és de tota la vida. tota la vida. Home, estan ara complint el 75 aniversari. Claro, veus? 75 aniversari. Això sí que Sí, és Alcoyanos sí. por el Mundo, xaval. De veres. El patín Alcodiam és recomanat. S'havem apuntat al patín Alcodiam. Queridos? Muy bien. Adiós. Adeu.